Les immortals cançons dels Beatles han sonat en clau jazzística al Teatre al Jardí de Figueres en el quart concert del 16è Festival de Jazz. La New Project Jazz Orchestra, formada per una vintena de músics italians i dirigida pel pianista Renzo Vigagni, ha transformat grans clàssics com All You Need Is Love, The Long and Winding Road o Let It Be. There will be a nice world, let it be.